Aquest cap de setmana va fer un partidàs en un partit marcat per l'horari, en un partit marcat perquè aquest conflicte amb quan es juga l'encontre havia de ser a les 8 de la tarda de dissabte. Al final es van posar d'acord el Patí Vilanova i el Reus per jugar a 3:45 i el Vilanova, que va fer un partit molt seriós, en va tenir alguna Carol en diverses ocasions sortint del darrere la porteria de Nil Viña. El Reus, que va pressionar, és un equip en qualitat, que li faltava algun jugador com Fargas o com Guillem Montserrat, aquest últim doncs complia cicle de sanció, i a partir d'aquí, doncs a partir de quan portaven 4 o 5 minuts de la primera meitat, el Club Patí Vilanova, doncs que va començar a plantejar una defensa zonal que la veritat és que va ser el que, jo penso, va acabar desquiciant el Reus Deportiu i va acabar fent que el conjunt vilanoví aconseguís la victòria. Aquest és el moment en què el Vilanova comença a plantejar aquest rombo amb un Reus que sobretot buscava internades des del darrere, amb aquest últim jugador que encarava i acabava aconseguint superioritat, però amb aquesta defensa en zona, la veritat és que va fer el Patí Vilanova, l'equip d'Alexis Castro, que se li funguessin els ploms al conjunt reusenc, que això sí, té qualitat i en va tenir de clares, com per posar-se per davant a la primera meitat, com aquesta clara davant de Marimon, i alguna més, encara a la primera meitat, amb Pol Martínez, que és el gran jugador d'aquest equip, aquí fent una passada per Didac Vallvé, que no soluciona. Un Vilanova que en va tenir poques davant de Nil Viña, que es va trobar en tot moment molt ben posat a la porteria. Aquesta sí que és clara, no acaba rematant-ne el Güell després de la passada de José López. I com dèiem, un Patí Vilanova que amb aquesta defensa doncs, va fer que el conjunt reusenc doncs, arribés o li costés arribar. Moment important, just abans d'acabar la primera meitat, quedaven segons. Aquí veiem el número 4, Pol Cabré, que s'apropa a Quim Navales, li diu alguna cosa, ja l'havien avisat abans, segon avís i targeta blava pel capità del Reus Deportiu. Òbviament no hi ha directe perquè és amb la bola aturada, i Pol Cabré, que estava doncs, incrèdul, però feia 20 segons que l'havien avisat. Què va fer això? Que la segona meitat comencés amb el Vilanova atacant amb superioritat numèrica. I la veritat és que no va atacar gaire bé la superioritat, no va tenir gaires ocasions, algun llançament com aquest, però sí que quan ja s'acabava aquesta superioritat, bona recuperació del Patí, teva meva, i al final és Carol qui supera amb aquesta contra Nil Viña per anotar el que era el 0-1. Tot just eren els primers compassos, els primers minuts d'aquesta primera meitat. Bona pressió de Carol, bona sortida de José López i al final bona triangulació amb Arnau Güell i Carol per acabar superant a les mil meravelles el barceloní a Nil Viña per anotar el que era el 0-1. I només servir de centre què? Doncs només servir de centre això. Típica jugada del Reus que va fer fins a la sacietat, recuperació de Carol i supera per baix a Nil Viña per anotar el 0-2. Amb un minut, amb 40 segons, amb res, el Vilanova es posava 0-2 al Palau d'Esports. Aquí ho fa molt bé Albert Carol, li roba la cartera a Diego Rojas, el xilè, habitual amb el primer equip del Reus Deportiu, i al final supera per sota Nil Viña per anotar el que era el 0-2. Un 0-2 que va estar contestat ràpidament pel Reus amb aquest llançament de Guillem Jansà, que acaba tocant Sabrià per enviar-la a dins. És un llançament que, sincerament, des de la meva posició, semblava que no anava ni porta, però l'acaba tocant al final Sabrià i la bola s'acaba escolant dins la porteria de Marimon. Una mica de nervis i més, perquè el Reus té qualitat, el que tenen els filials, que sempre tenen una marxeta més que tu, i aquí Pol Martínez la va tenir, però de nou Carol, recuperant, encarant i provocant aquesta pena màxima, aquest penal que el va aprofitar José López per batre a Nil Viña i posar l'1-3 amb aquest llançament. Bon gol de José López, bon gol que servia perquè el Club Patí Vilanova doncs, aconseguís doncs, de nou aquest avantatge al marcador, que durant molts minuts va saber defensar. És cert que el Reus va apretar i no esperaven menys, amb Jansà tirant des de tot arreu, sempre fent aquesta jugada d'encarant, tenen jugadors molt tècnics, jugadors amb molt desequilibri, un altre cop Jansà doncs, creant molts problemes a la defensa del Club Patí Vilanova, i Diego Rojas i Pol Martínez,
que evitant, doncs, fent que... intentant buscar el gol, molt bé Marimón sota pals, molt bé Mudarra en defensa, molt bé Sabrià, molt bé Carol, molt bé José López, molt seriosos, molt bona primera meitat de Jordi Martínez també, no tant la segona, les coses com són, i al final a patir, perquè aquest Reus, com dèiem, tenia qualitat i quan ja s'estava acabant el partit, el Vilanova, que encara en va tenir alguna, com aquesta, que no acaba d'aprofitar, i aquesta també és clara, doncs entrant des del darrere reclamaven penal, però una altra ocasió clara del Reus Deportiu, que va seguir apretant fins al final, va buscar el gol de l'empat i aquí va aconseguir escurçar diferències amb aquesta jugada, on jo penso que està al límit. Alguns àrbitres et xiularan bola alta, alguns no te la xiularan, però aquí controla Diego Rojas i acaba creuant-la davant de Marimón per anotar el que era el 2-3. I com dèiem, quedaven 3 minuts. A partir d'aquí, patiment màxim del Club Patí Vilanova, que això sí, el tram final doncs, va saber doncs, viure amb aquesta amb l'ai al cor i va saber endur-se la victòria de la pista del Reus, una pista on no hi havia guanyat ningú encara, una pista on el Patí Vilanova ha sumat aquests punts tan i tan importants per lluitar per l'ascens. Bones notícies per a aquest Club Patí Vilanova, òbviament un Patí Vilanova doncs, que jugarà d'aquí 2 setmanes a pista del Sant Just i que surt d'aquest tram tan difícil d'inici de segona volta lluitant contra els 3 primers, doncs, havent sumat 4 punts. Per tant, bona feina, bona nota per a aquest Club Patí Vilanova, 4-9 contra primer, segon i tercer, pot estar content l'equip d'Alexis Castro, que ara toca fer la feina contra equips més assequibles, òbviament.